Aquest any hem acordat un traspàs integral de rodalies, imprescindible per garantir una mobilitat fiable i de qualitat per cada dia pels ciutadans de Catalunya. I també el traspàs de l'ingrés mínim vital per atendre correctament els catalans i catalanes que pateixen més la desigualtat. Aquest any tenim més audiovisual en català que mai. Pas fonamental per l'impuls de la nostra llengua a tot arreu, al carrer, a les escoles, a les pantalles també al Congrés de Diputats, i hem iniciat el camí per tal que el català sigui oficial a la Unió Europea. Aquest any hem assolit l'acord per la llei d'amnistia, que no fa gaire ens deien que era impossible i que permetrà la fi de la repressió i la recuperació de drets. Un pas necessari per abordar la següent fase de la negociació amb l'Estat. Que Catalunya decideix el seu futur en llibertat, votant sobre la independència. Mirem enrere i podem sentir-nos satisfets com a país de tot el camí recorregut. Això ens ha de donar la confiança, la força i la convicció per superar els reptes que tenim, com la sequera, més intensa que mai registrada que estem patint i que ja ha suposat un compromís extraordinari per pagesos i ramaders i que requerirà d'un esforç de la resta de la societat i continuar amb les inversions en infraestructures hídriques per superar-ne els efectes i esdevenir més resilients davant d'un canvi climàtic que és una realitat més palpable que mai. Aquest repte i els que tenim en l'àmbit de l'educació, on és vital continuar abocant encara més esforços i seguir treballant conjuntament amb la comunitat educativa, perquè els nostres infants i joves són el present i el futur del país. Això mateix pel que fa a la dependència, a la sanitat pública, a l'habitatge, o la lluita contra la violència masclista requereixen que hi posem el millor de nosaltres i que utilitzem totes les eines.